Hòstia, tu creus que aquests de les golfes han de preguntar entre la Diana i la Camila Parker Bowles? Però si no hi ha color, són una mica friquis aquesta gent, no sé... Tots s'ho prenen en conya, tia, aquí a la vida les coses han de prendre en sèrio. Eh? Ep, espera't un moment, que em truquen tu. Sí. Laura, ostres, mira, no sé per què, però crec que estava pensant en tu. Què dius? Ah, que em vols convidar al teu programa? Ostres, per mi serà un honor, ja està bé que penseu en mi. Ja està bé que penseu en mi. Serà un goig i un honor venir al teu programa. I a més, et portaré un regalet molt tacler. Una cosa bona, tarragonina i taclera. Et sembla bé? Molt bé, doncs ja m'avisaràs.